esencial es la capacidad de autolimitarse. Jo t'he dit la base cristiana que posa un creient, com jo, no? Que és dir, Déu s'ha fet home, però tu pots creure en l'home perfectament i estàs compartint molt de la filosofia i de l'ètica cristiana. Si fas una aposta per la persona humana, o pots creure en l'amor, i aquí estàs compartint. I jo penso que en l'amor hi creu quasi tothom. La percepció que tinc és que vivim en una societat com molt alienada, no? Una societat que la gent normalment té tantes coses a fer, tantes distraccions, tant de tot. Que a vegades el que passa és que això que volem ser molt lliures i volem tot. I la raça humana té molts defectes i s'ha de protegir d'ella mateixa. Aquí és el gran problema, que potser vivim en un estat d'evolució humana que necessitem protegir-nos de nosaltres mateixos. I potser penso que el que falla molt avui en dia és això, les ganes de no renunciar a res, absolutament a res. I sense renúncia a res, jo penso que no hi ha creixement humà. Per la bona convivència, pel que sigui possible a la vida d'una determinada manera, ja sigui en societat o ja sigui dintre d'un esquema religiós, fa falta autolimitar-se. És una paradoxa molt gran que, per una banda, la societat proposa tota una sèrie de camins en els que el sacrifici no hi és, però per l'altra et segueix proposant mites moderns en el cine on el sacrifici és el punt essencial. Si no, per exemple, pensis en El Senyor dels Anells, en Matrix, quantitat de mites moderns que tot es basa en el sacrifici d'una persona pels altres. I això és superpopular. I en canvi, si proposes una ètica o una moral en la qual el sacrifici hi entra una mica, llavors ets molt impopular. L'important per un camí espiritual és un objectiu i un criteri. És tenir clar que vols arribar a algun lloc. A límits més concrets, evidentment. Per un camí espiritual jo penso que és essencial el silenci. Per tant, si no et saps aïllar una mica, si no saps renunciar una mica a estar parlant tot el dia, per exemple, si no saps renunciar a alguna cosa de feina o de diversió o del que sigui per poder estar amb tu mateix, difícil fer un camí espiritual. En el nostre missatge hi ha molt clara la idea d'autolimitació, la idea que t'has de prohibir alguna cosa, i això és molt impopular avui en dia. No es pot ser més contracultural, no? La culpabilitat és l'efecte en la persona de la prohibició, la consciència d'haver trencat una prohibició i que això t'afecta. Que per una banda pot tenir un aspecte bo, perquè a veure, si has fet una cosa que no està ben feta i et sents culpable, com a mínim tens una arma per rectificar-la. El problema és quan aquesta culpabilitat neix de coses que no són dolentes en si, per una banda, i per l'altra, quan pot arribar a convertir-se en obsessiva, llavors en destructora de la persona.